lloc on el pit ha de ser un lloc tranquil, silenciós, un lloc pacífic. És important que seguis en un silló amb respatller alt, per tal que estiguis còmoda i tinguis l'esquena recta, alineada. Pots pujar els peus al taburet, per tal de tenir l'esquena més recta. Cal col·locar la nena amb el cap a sobre del colze de la mare. Així, d'acord? El cap, l'orella, l'espatlla i el maluc estiguin alineats. Malic contra malic. És la nena la que ve cap a tu, no tu cap a la nena. De manera que si vols pots recolzar el cap i descansar. Se li frega la galta amb el pit i quan ella obre la boca se li introdueix el pit fins l'areola. El nas pot estar a prop de la mare, però no ha d'estar mai apretat, el cap ha de quedar lliure i ha de tenir mobilitat. Cal que la nena mami a demanda. Quan ella es cansi, deixarà anar el pit. D'aquesta manera, tu evitaràs la ingurgitació, és a dir, tenir el pit molt ple de llet. I també evitaràs que si allargues molt la toma, la nena tingui molta gana i agafi el pit amb tanta gana que pugui lesionar-lo. Quan la nena finalitza la presa, la toma, l'has d'agafar amb braços i posar-la vertical. És normal que es quedi molt relaxada. Has d'incorporar-la i posar-la sobre la teva espatlla i el teu pit. Li dones petits copets a l'esquena per tal que pugui treure l'aire que pugui haver entrat mentre es manava. Al finalitzar la pressa, t'has de treure unes gotes de llet del pit. Molt bé. Molt bé. Ara, fes un lleuger massatge sobre el mugró d'aquestes gotetes de llet per tal de cuidar la pell d'aquesta zona que és molt delicada i d'aquesta manera prevens que puguin aparèixer clivelles i que, si en cas que n'hi hagi, cicatritzin millor, ja que la llet té propietats per cuidar la pell del mugró. I un cop has fet el massatge, anirà molt bé que quedi la pell en contacte amb l'aire. Una posició molt habitual és la posició com a baló de rugbi. D'aquesta manera, amb aquest braç, sostens l'espatlla, l'esquena de la nena. Tornes a alinear-la cap a tu, és a dir, que l'orella, el braç i el maluc han d'estar mirant a la mare. Per tal que s'enganxi, agafa't amb el dit, així, amb el dit polze per sobre, li fregues la galta i l'estimules. També pots fer-li pessigolletes als peus. Li introdueixes un bon tros de pit i areola dins la boca. Pots sostenir la seva esquena amb aquesta mà. I amb aquesta mà, tal com fas, molt bé, pots sostenir el pit, però sempre quan no facis pressió. Si malgrat buidar un pit tens la sensació que ha buidat i segueix amb gana, pots oferir-li l'altre, però recorda que la següent pressa començaràs per l'últim que has donat. És possible que quan ella es cansi deixi anar el pit, però també és possible que tu necessitis que deixi de mamar. Llavors, per poder treure-la i que no et lesioni, que no et faci mal, has de posar el dit petit dins la comissura dels llavis, separant les genives per treure el buit. I llavors, sense por, un cop evites que et pugui fer mal, pots separar el pit d'ella.